Els veïns dels barris de les Torres, de Can Oriol i del 25 de setembre han conegut aquest dimecres l'estat del projecte de millora dels seus respectius barris. La iniciativa ha conclòs la fase de diagnosi i el següent pas ha de ser la definició de les actuacions. En aquesta línia, els antics cinemes a les Torres i el centre cívic a Can Oriol seran els motors del canvi. En el cas del 25 de setembre, encara s'està cercant un factor dinamitzador. Dels tres barris, el projecte estratègic de Can Oriol, 25 de setembre i les Torres, que com a equip de govern hem dissenyat per treballar, identificar reptes i potencialitats d'aquests tres barris que pensem que per diferents raons i amb diferents actuacions podem millorar els barris per millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. L'ús del centre cívic de Can Oriol és actualment un focus de conflicte entre les dues entitats veïnals que hi conviuen. L'Associació de Veïns de Can Oriol ha denunciat aquesta setmana favoritismes de l'Ajuntament cap a l'Associació de Veïns Portal Districte 5. Tenim a Can Oriol un centre cívic que li hem de fer la volta. No pot ser que la situació a nivell d'entitat sigui la que és ara i hem de canviar-la, i l'hem de canviar també dins un pla estratègic que millori les relacions millorant l'equipament i que l'ús de l'equipament actual, que a banda necessita una rehabilitació que s'hauria de fer i que esperem que sigui així, a banda de l'equipament, el continente, el contingut ha de millorar moltíssim i hem d'aconseguir que hi hagi una entitat en el barri. Les futures actuacions de millora en aquestes zones es finançaran a través de la Diputació i del Pla d'Inversions 2016-2017 redactat per l'equip de govern.